omple d'il·lusió que precisament siguis tu qui ens doni aquest premi nosaltres, ja que, si recordem, el teu pare va ser un dels primers que va donar suport a Guixanet i ens va impulsar des dels inicis. Va creure primer que tot amb el projecte de recuperació del folklore popular, del projecte de recuperar les tradicions, i a partir d'aquí Guixanet ha pogut començar a impulsar un altre cop tot el que he creat fins ara i que molt bé tu has explicat. També voldríem donar les gràcies a tots els membres del Centre Cultural de Tàrrega per aquest reconeixement que ens fa de la tasca duta a terme de la nostra entitat de creació i recuperació del nostre folklore i tradicions. Enguany, Guixanet complim 10 anys i Déu-n'hi-do de les coses que hem fet. Tot va començar l'any 2002, després d'un correllengua, quan uns apassionats de la nostra ciutat detectem un afebliment dels referents populars i simbòlics de Tàrrega. Seguint l'exemple d'altres ciutats properes, analitzant les seves simbologies, festes i tradicions, vam decidir encetar un nou projecte, l'Àliga de Tàrrega, que tots ja identifiquem com un símbol de ciutat, com l'Eixida, vall de referència de Tàrrega. Això va ser l'inici de tot. A partir d'aquí no hem parat, ni pararem de per aquí i consolidar la nostra cultura. Les manifestacions folclòriques autòctones de Tàrrega, recuperades o creades de nou, han anat guanyant pes i popularitat dins la societat targarina. Només us volia dir una cosa, una frase que m'agrada molt, que és del Quico Celio, un grup de folklore de les Terres de l'Ebre, que diu: a estos que manen no els agrada el folklore perquè no els agrada que es digui la veritat. És veritat, el folklore parla de nosaltres mateixos, dels personatges populars de les ciutats, parla de la terra, es fa en la llengua nostra, en la nostra cultura, però per sort, a la nostra ciutat, estos que manen sempre ens han donat suport. Això sí que això és d'agrair tant a l'anterior ajuntament com amb l'actual, que ens hagi ajudat sempre amb tot el que hem fet, hagin vist les nostres propostes com unes propostes de ciutat, que engrescadores, els han agradat, i això, que gràcies a l'Ajuntament anterior i actual per deixar-nos el local on estem ara, que per molts anys sigui així, els grups d'assaig, que també ens els deixen perquè els greus de la barra puguem assajar, i res, agrair també i fer extensible aquest premi a tota la gent de la Junta. Hi ha molta gent a la Junta, la Bea, la Carla, la Meritxell, l'Oriol, l'Emili, Lluís Nadal, Lluís Agea, nosaltres mateixos, i també el Tom Ferran, que és el creador de tots els balls que s'han fet aquí, que té una paciència un sant, i també, sobretot, ja per acabar, agrair a tota la gent de Tàrrega l'acollida que hem tingut, perquè si no, no estaríem cada any fent coses noves, i per molts anys que en puguem fer. Moltes gràcies a tots, al Centre Cultural i a la resta de gent que ha guanyat avui aquest Premi Cultural, el nostre reconeixement també amb ells. Gràcies. Segona cosa, visca Guixanet, visca Tàrrega i visca la Festa Major!